Ja està. Aquí, ah, bueno. Aquí el Gerard, que abans he parlat de Radio Friki, podreu trobar la trilogia, la tenen? De... O ja no? El 2 segur. El 2 de la trilogia i... Complejo de Cacatúas. Número 1. No. Número 1, Complejo de Cacatúa. És la bona, perquè és la, hi ha la meva pàgina. Regal de l'Ote de Còmics amb cada Complejo de Cacatúa. Atenció, regal. Això avui al YouTube, avui al YouTube i al meu usuari. Regal de l'Ote de Còmics. Amb una bossa sorpresa de còmics. Escolta'm, jo ja començo a comprar-li coses. Escolta'm, ara ja, si arribeu demà i no hi ha res, culpa vostra. Bueno, escolta, posa'm en 8 de cada. Vaig a buscar 8 caixes, no? Sí, 8 caixes, de cada.